El tema de la mobilitat, el tema de les infraestructures és un tema suficientment important per a que tota la ciutadania, tots els partits polítics ens sumem i treballem per aconseguir-ho. Entenem que en aquesta legislatura, que la situació econòmica és un poc millor, seria el moment per a adoptar seriosament aquestes iniciatives i aquestes mesures que permeten de forma paulatina anar adequant l'accessibilitat en tot l'espai de Xirivella. Tenim una mobilitat que té a veure en el desplaçament a altres ciutats o a altres espais, quan anem a treballar o quan anem d'oci a la ciutat de València algunes vegades. I aquesta mobilitat té a veure amb un transport públic de qualitat. Un transport públic de qualitat que depèn de la conselleria perquè és la que gestiona, però també depèn i molt del Ministeri de Foment i del pressupost de l'Estat, perquè igual que altres ciutats tenen subvencions o altres àrees metropolitanes tenen inversions importants des de l'Estat per a facilitar i garantir aquest transport públic de qualitat, l'àrea metropolitana de València encara no ho té. I això implicaria molt per a moltes persones. En el tema d'infraestructures tenim una passarel·la al barri de la Llum molt deficient i així Compromís ho tenim molt clar. Des del 2007 venim reivindicant millores en aquesta passarel·la i la solució ideal, òptima, passa per tindre una passarel·la segregada per a vianants i ciclistes que permeta un accés fàcil i còmode per a acudir a València o a l'altra part del barri. El barri de la Llum està molt prop. Des de Compromís hem convidat els nostres representants en el Senat i en el Congrés perquè coneguen aquesta realitat que patim tots els dies els xirivellers i xirivelleres. Una realitat per la que anem a continuar lluitant per a millorar-la. Una realitat que volem canviar. Una realitat que en breu presentarem una campanya per a tornar a incidir en aquests temes, perquè no pararem fins que siga una realitat bona per a tots els xirivellers i xirivelleres. Aquest és el nostre compromís.